Bona tarda i benvinguts al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. El control, coordinació i realització a Enric Molina. Col·laboradors, Conchi Mostazo, el Sebas i la vostra veu amiga, Aurora Treserres. Avui gaudireu d'un programa amb recomanacions culturals, entrevistes i molt bona música. Preparats? Doncs comencem! Avui recomanem. Bona tarda, Enric. Quines novetats culturals ens portes per aquesta setmana? Hola, bona tarda. Pues mira, com cada dimarts, l'apartament de la gent gran fa la sortida de cada setmana que surt de l'àrea de serveis de la persona a l'Avinguda Barcelona 41. Ja passem després a dimecres, també en el centre de la gent gran, Cirerers, també organitzat per el Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament, exposició de pintures Diversitat. Un grup de dones del barri de les Planes es troben per pintar en el local de l'Associació de Dones Progressistes de Sant Joan d'Espí, un cop a la setmana des de fa temps. Entre elles es van creant lligams, complicitats, gaudeixen del moment. Durant un temps sota el mestratge de l'artista Rubens Tosi, descobreixen noves possibilitats i la màgia de la combinació de colors, textures i formes. Per expressar-se, ho fan a través de la pintura, amb la línia, el color, la tonalitat, la forma, l'espai, la textura, molt diferents les unes de les altres, transmetent idees, sensacions, emocions, sentiments, amb obres de Maite Nieto, Victoria Barceló, Montse Malet, Lucrecia Vallejos, Antonia Gómez, Fátima Bayón, María Ceballos, Mercedes Álvarez, Rosario González i el mestre Rubens Tosi. Dimecres, també, per l'àrea de Medi Ambient, a la Sala Camèlies del Centre Cultural de la Mercè Rodoreda, xerrada Comunitats Energètiques Locals. Parlarà sobre l'autoconsum fotovoltaic, la bomba de calor aerotèrmica i la importància de generar energia nosaltres mateixos. Dijous, dia 9 de juny, pel Departament de Cultura, a la Biblioteca Miquel Martí i Pol, taller de creació poètica, a càrrec de Xavier Sabater. La sessió és el dia 9 i el 16 de juny a les 7 de la tarda. I per acabar, divendres dia 10 de juny, a l'àrea de feminisme, a l'àrea de serveis de la persona, taller de creixement personal i autoestima per a dones. El CIAT, Servei d'Informació i Atenció a les Dones, ofereix sessions conduïdes per una psicòloga on es parla de l'autoestima, la soledat, els conflictes, les relacions de parella, la comunicació, la salut. Aquesta setmana el tema de la sessió serà tècniques de relaxació. Cal inscripció prèvia a donesdespi@sjdespi.net o al telèfon 93 477 0051. Cultura. Avui la Conchi Mostazo entrevista a Xavier Sabater. Endavant, nois. Gràcies, Aurora. Bona tarda, oients connectats amb la cultura. I quina millor connexió de la cultura que relacionar-la amb la poesia? Per tot això tenim avui com a convidat a Xavier Sabater Roca. Bona tarda, Xavier. Molt bona tarda. Xavier és advocat, professor i escriptor de Sant Joan d'Espí. Faré una petita presentació per conèixer-lo una mica millor. El Xavier Sabater és llicenciat en dret per la Universitat Central de Barcelona. Ha treballat com a professor de formació professional i actualment està jubilat. Quina sort, Xavier. I tant. També conrea, des de jove, el conte, la narrativa curta, la poesia i la prosa. De l'amor i els seus estimballs és el seu primer llibre, del qual ens parlarà, entre d'altres temes, avui. Xavier, veig que, a més de l'amor i els seus estimballs, ens portes un altre llibre, titulat La boira de la incertesa. Parla'ns, sisplau.
Hola. Mira, la Boira de la Incertesa, poder no en teniu gaire coneixement perquè va sortir ara fa molt poc, per Sant Jordi es va estrenar. Aleshores, doncs, és un llibre de poesia que parla sobre, concretament, la pandèmia. El període més cru de la pandèmia, el confinament. O sigui que va en un període des del 14 de març, pràcticament, fins a finals d'agost. La pandèmia es va acabar abans, el confinament, vull dir, però en definitiva és aquest espai. Molt bé. O sigui, en general, què representa per a tu la poesia? La poesia, mira, Joan Margarit diria que és una manera de mirar el món, no? És una manera de sentir. Possiblement vagi el punt clau sigui aquest, la manera de sentir. Per mi és agafar, convertir el meu caos emocional, sentimental, i d'alguna manera reconduir-lo, de manera que jo me l'expliqui una mica i poder explicar-lo als altres. L'escric perquè m'entengui jo i m'entenguin els altres. Podem dir que la pandèmia ha sigut molt de caos psicològic i afectiu per molta gent. Vol dir això que en aquestes circumstàncies emergeix la teva inspiració? Bé, jo vaig entendre que la pandèmia era un moment històric. Vull dir que, en definitiva, no sé si ho tornarem a passar mai més, espero que no, però vull dir, ha passat i ha estat aquí i ha estat dur. Aleshores, jo, com que soc una persona que escric cada dia, doncs no podia deixar-me doncs, de referir al meu relat. I el meu relat està en aquest llibre, amb la Boira de la Incertesa. I referent a l'amor i els seus estimballs, l'amor és el tema principal? Del llibre, sí. Sense cap mena de dubtes. És una recopilació de poemes de molt de temps. I aleshores doncs, abasta l'amor i el desamor, vull dir, les dues coses. Intenta ser un joc de miralls o una cosa bastant polièdrica en el qual s'ofereixin els diferents aspectes de l'amor, els més grats i els més ingrats, també. Clar, però el títol ens porta una mica a la part negativa. És veritat o no? Bé, poder perquè al final hi poses dels seus estimballs. No sempre dones aquell punt de morbositat. Sí, sí. Està buscat tot això, clar. Home, però també hem de dir que atrau molt aquest títol, eh? Encara que sigui una mica cap avall, no? Sí, bé. La tendència de l'amor, però atrau, atrau. I també tinc entès que ets molt aficionat al dibuix i la pintura i la il·lustració, no? Sí. I com els relaciones amb els teus escrits? O tu il·lustres els teus poemes? Bé, de bones a primeres les coses anaven per camins diferents. Vull dir, primer escrivia per una banda i il·lustrava o feia dibuixos per una altra, perquè jo soc més que dibuixant, soc ninotaire. Llavors faig ninots, d'acord? Ah, molt bé, una altra faceta teva que no coneixíem. Aleshores, doncs clar, els ninots de la poesia no hi lliguen massa bé. Aleshores, el primer llibre que faig me diuen, escolta'm, ets il·lustrador, l'hauries d'il·lustrar. I aquí m'adonen un cop de pala, perquè clar, posar ninots a la poesia és molt arriscat. I les il·lustracions del primer llibre, de concretament l'amor i els seus estimballs, són una mica un acompanyament, però no acaben d'estar integrats ben al llibre. En canvi, més ben assessorat en el segon llibre, amb la Boira de la Incertesa, per part de la meva editora, aleshores van fer ja un dibuix que acompanyava el poema. Aleshores, pràcticament, hi ha un segon narrador, o un narrador al qual li cedeixo concretament el protagonisme, que és concretament la noia que porta el llibre, el dibuix de la noia que porta el llibre. La protagonista, diguem-ne, sí? La narradora del llibre. La narradora que està callada però acompanya els poemes, sí? Però està plenament integrada des de la primera pàgina fins a la darrera. Ah, perfecte. Ui, es cau d'un estimball el llibre de l'amor. Sí. Coses del directe. I tant. També tu ets coordinador del taller de creació poètica que s'imparteix a la biblioteca Miquel Martí i Pol. Sí. Explica'ns en què consisteix. Bé, va ser una idea que va sorgir arran d'una entrevista que em van fer a la biblioteca sobre l'amor i els seus estimballs. Van dir, escolta'm, vindries aquí i faries un petit taller sobre poesia o creació poètica. No sabíem massa bé com enfocar-ho. Aleshores, el que s'intentava era, d'alguna manera, captar gent, especialment jovent, però no necessàriament jovent. Al principi el que em va venir va ser gent gran, perquè la poesia necessita un pòsit, un assentament. És una mica un element una mica madur dintre la literatura. Però a poc a poc doncs, van anar venint persones i ara ja els tinc de totes les edats i tots els colors, pràcticament. No? Per tant, vull dir, demostra que hi ha una certa inquietud amb aquest tema. No obstant, el taller més endavant, possiblement,
derivarà cap a un taller una mica més ampli, un títol més ampli perquè pugui convolar més gent. Per exemple, seria un taller de creació literària, a la qual es tocarà no només la poesia, sinó altres gèneres, per tal de donar cabuda a tota aquella gent que escriu. Reitero, la meva intenció seria que vingués gent jove o gent que tingués incentiu d'escriure i nosaltres donar-li els elements, diguem-ne, aquella petita espurna, aquell foc per tal de fer-los créixer. Això és una molt bona notícia. És molt interessant, eh? Sí, home, també es fan tallers de creació literària aquí a Sant Joan d'Espí, però més dirigits cap a les dones. Tenim aquí el racó de dones escriptores a Sant Joan d'Espí. Sí. També es fan tallers, però són més delimitats. Tu parles d'una generalització més... que arribi a més públic. Exactament. Ah, vull dir, especialment jo vaig una mica per captar la gent jove, que són, sense descartar ningú, però captar la gent jove, que és d'alguna manera els que tenen un potencial que moltes vegades ignoren i escriuen, però no saben si realment ho fan bé o no. Doncs bé, aquí tenim els elements i podem donar-los un marc de referència molt ampli amb molts d'autors i molts punts de referència. Sí, sí, i què es fan, trimestralment o... Sí. Bueno, quina és la freqüència d'aquests cursos? Es fa un cop cada 15 dies, un dijous cada 15 dies. I aleshores això dona peu també que la gent doncs, pugui doncs, descansar una mica, preparar-se un tema o alguna cosa. Normalment ho preparo jo, però de vegades algun de les persones que hi participa doncs, ha preparat algun tema. Miguel Hernández el va preparar una noia que venia. I doncs, per tant, és interessant que hi hagi un feedback, que no sigui només una persona el que ho porti les coses, sinó que tot estigui obert, que estiguem en pla d'igualtat i que tothom pugui col·laborar. Sí, sí, perfecte. Ens mantindrem informats. I tornem a la poesia. Quins són els teus poetes de referència? Els meus poetes de referència són una mica diversos. Per començar, podríem dir que els poetes de tipus realista. I quan dic realista m'estic referint a uns... m'avenen al pensament unes persones molt concretes. Començaré amb la que dona nom a la biblioteca, Miquel Martí i Pol, no? Però també podríem parlar d'un Vicent Andrés Estellers o d'un Joan Margarit. Aquests serien els de referència. De fet, el que a mi m'impulsa a escriure és Miquel Martí i Pol, sobretot en la seva edat jove, d'acord? Però després hi ha altres latituds en què hi ha uns poetes que també no puc descartar, com per exemple Juan Gelman o Benedetti, que també podrien no entrarien dintre d'un realisme tan proper al nostre, però també déu-n'hi-do. I per una altra banda, per acabar ja, per dir-vos doncs, una referència molt diferent, però que està molt imbuïda en els meus llibres, sobretot en el segon, seria concretament els poetes de tipus oriental. Li Po, Matsuo Baso, Issa, gent que d'alguna manera doncs, escriu d'una manera molt diferent, que fa una abstracció de la poesia, però que també és molt interessant. Bueno, no volem acabar l'entrevista sense sentir-te llegir alguns dels teus versos, no, Aurora? Home, i tant. A més, ens faria molta il·lusió. Vinga, el que tu vulguis. Si voleu, us en trio un de l'amor i els seus estimballs i un altre de la boira de la incertesa. Perfecte, molt bé. Sí, sí. A veure. Bé, què farem aquest? On estaves? Sense adonar-me'n, em prens, em captures amb els ulls, em tibes amb la rialla. Vaig a tu sense rebel·lia, corprès, darrere la teva veu, clara, pregona, que demana. T'he buscat arreu de ma vida. On t'havies ficat? Que és maco. Que molt bé. A més, amb la teva veu, que tens una veu preciosa. Sí. Gràcies. Està clar que per tenir ritme no cal rima, no cal tenir rima. No creus? Sí. Bé, això ja és, depèn de cadascú com ho vegi, no? Jo, en el meu cas, no és que no la necessiti, és que poder no és el meu camí, simplement. Buscaré un altre ara, amb quin seria? Quan hi ha tants, costa triar. Bé, sí, agafaré aquest mateix. Aquest us portarà directament cap a la pandèmia, ho notareu, d'acord? Sí, a les 8 del vespre, dels balcons estants, esclata el picar de mans, els crits de joia, de força, d'esperança. Enmig de la por, la gent riu, s'engresca, se saluda. Una dona arrenca a cantar. Algú la segueix, al cap de poc, molts més. Jo sé que això és un poema, un cant a la vida, una onada de fe del poble. En silenci se m'escapa una llàgrima.
Ai, que maco, doncs la, molt maco. La veritat sí que arriben. Penso que el més difícil de la literatura en general és fer que el lector senti el mateix que està sentint l'escriptor quan escriu, sigui poesia, sigui narrativa curta, o sigui, transmetre els sentiments en paraules és molt difícil. I penso que tu ho has aconseguit. Oh, gràcies. A més, amb aquesta poesia que acaba de llegir, tu ja estaves dins, estaves picant de mans, al balcó, quan va passar tot les això. Està molt bé, la veritat, molt bé. Molt ben expressada. Sí, sí. I on podem aconseguir aquests llibres? Bé, La boira de la incertesa el podreu aconseguir concretament a la llibreria Esplugues, a la llibreria d'Esplugues, de la que està al costat de l'Ajuntament, es diu La Llibreria. Ah, sí, la coneixem, sí, sí, sí. I De l'amor i els seus estimballs, jo crec, no, allí no el tenen, però podeu aconseguir-lo millor a la Casa del Llibre i, si voleu, la Biblioteca de Sant Joan d'Espí en tenen una quantitat considerable, o sigui que allí el podeu llegir i podeu mirar i decidir-vos. Perfecte, perfecte. I ara una pregunta una mica abstracta. Tu creus que la poesia pot salvar el món? A veure, la poesia és sentiment. El sentiment pot salvar el món. El sentiment positiu. Sentiment positiu, l'afecte, l'amor, d'acord? L'amor, de fet, és un sentiment positiu. I del que més tracta la poesia és de l'amor. No perquè... Quan parlem de l'amor no estem parlant de l'amor sensual, estem parlant d'un amor ampli, no? Sí, en tots els sentits. Aleshores, doncs bé, jo crec que si la poesia, una gran part de la poesia és un canal per expressar els sentiments i expressar l'amor, crec que la poesia, com a mínim, pot pintar de color la vida i donar-li uns colors més frescos, més bonics, més agradables. A veure si ho senten algunes persones que caldria. Bueno. Jo vaig tenir la sort de conèixer a Joan Margarit. Tu l'has conegut personalment? No. Bueno, sempre es queden els llibres de les persones, no? Per transmetre el seu missatge. Hem d'acabar. Xavier, ha sigut un plaer tenir-te aquí. Ja siguis, quan tinguis el teu proper llibre, només has de dir-m'ho i ho venim a presentar i a escoltar-te altra vegada. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres. I ara continuem. Viatges. Avui el Sebas ens porta a Ávila. Endavant, Sebas. Sí, hoy vamos a hablar de Ávila. Ávila es famosa por ser la ciudad natal de Santa Teresa y es una ciudad en excelente estado de conservación. Una ciudad donde convivieron con absoluta normalidad las culturas cristiana, judía y musulmana. Ávila la encontramos a 700 kilómetros de San Juan de Espí. Está en plena meseta a 1.100 metros sobre el nivel del mar. Es, por tanto, la capital de provincia más alta en toda España. De población tiene escasamente 60.000 habitantes y es una de las capitales menos pobladas también de todo el país. Ávila, ya os adelanto que es una auténtica delicia para todos los sentidos. Os invito realmente a visitarla porque es de esas ciudades que realmente merece la pena y mucho. Ávila es Patrimonio de la Humanidad desde 1985 y este reconocimiento lo consiguió básicamente por tres aspectos. Los aspectos que más se valoraron fueron obviamente las murallas de Ávila, el nivel de conservación de su casco antiguo y un aspecto que a veces no es tan conocido y que es precioso, os lo aseguro, que son las iglesias situadas extramuros, las iglesias que tiene fuera de las murallas que conocemos de Ávila. Estas murallas es lo primero que te deslumbra mucho antes de llegar a la ciudad, y aún más si llegas de noche. ¿Por qué? Pues porque la tienen francamente bien iluminada y eso hace que sea realmente muy, muy atractiva. Las murallas es un cerco militar de estilo románico que rodea todo el casco antiguo y están consideradas el recinto amurallado medieval mejor conservado en toda Europa.
Ojo con este dato porque os aseguro que yo que he visto muchas ciudades medievales por Europa, es cierto que realmente ninguna de ellas tiene este nivel de muralla y con este nivel de conservación. O sea, no me extraña para nada que tenga este reconocimiento de recinto amurallado medieval mejor conservado en Europa. El perímetro de las murallas es de 2.500 metros y se compone de 87 torreones y 9 puertas de acceso desde el exterior al núcleo antiguo, al casco antiguo. En cada una de estas puertas, al lado, hay al menos un palacio. ¿Por qué? Pues porque en aquellos momentos los propietarios de ese palacio eran los responsables de garantizar la defensa de esa puerta. Estas murallas pueden ser y son accesibles en su parte superior prácticamente en toda su totalidad y desde allá pues podemos tener unas muy buenas vistas de todo lo que rodea a la ciudad de Ávila y también del propio casco antiguo. Junto con las murallas, una edificación que tenemos que visitar es la propia Catedral de Ávila. La Catedral de Ávila, ojo, porque es la primera de estilo gótico que se construye en la península. Y realmente cuando la vemos, podemos observar que es estilo gótico, pero no es aquel nivel de construcción al que estamos acostumbrados cuando vemos la mayoría de las catedrales españolas que sean góticas. Tiene otra cosa todavía más peculiar, y es que su ábside forma parte de la propia muralla. En realidad, es un elemento defensivo más de la muralla y realmente ese es el más fuerte, el más complicado de vencer desde el exterior. La catedral tiene un claustro, es muy bonito, para ser del primer gótico, realmente el claustro es muy bonito y además tiene como peculiaridad que allí podemos encontrar que está enterrado Adolfo Suárez y su señora. Acordemos que Adolfo Suárez es de Cebreros, es un municipio de la provincia de Ávila, y también está enterrado Claudio Sánchez Albornoz, que fue presidente del Gobierno de la República. Como os decía antes, una de las cosas por las cuales se le otorga el reconocimiento de Patrimonio de la Humanidad son las iglesias que se llaman iglesias extramuros, iglesias que están más allá de la propia muralla. Una de ellas, preciosa, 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 es la Basílica de San Vicente. Perdón, cuando digo están más allá de la muralla, no quiere decir que estén lejos, ¿eh? Estamos hablando escasamente de 100 metros más allá de la muralla. Bien, pues como os decía, la iglesia de San Vicente es, creo yo, que es la iglesia románica más grande que hay en la península española. Y es realmente la obra más destacada de todo el románico en España. No hay palabras para poderlas describir, realmente para ser un estilo románico, hay un trabajo allá absolutamente increíble. El nivel de conservación de la iglesia es fantástico y tiene una cosa muy peculiar dentro. Cuando la estamos visitando, en el lado derecho de la nave hay un sepulcro. Claro, cuando tú ves el sepulcro, lo primero que haces es preguntar ahí quién está enterrado. Pues no hay nadie enterrado. Era un momento de la historia donde se acostumbraban a hacer sepulcros, no funerarios. Es una cosa muy curiosa, está muy bien trabajado y realmente se conserva muy bien el color para ser de esa parte de ese momento de la Edad Media, en donde todavía estamos hablando del románico. Otro punto habitual en la visita a Ávila es, como no, la Casa Museo de Santa Teresa. Es una iglesia que está levantada sobre la casa donde teóricamente vivió Santa Teresa, forma un conjunto con el convento carmelitano y es una gran cripta abovedada y donde hay una especie de museo teresiano que es único dentro de la arquitectura religiosa española. De todas maneras, creo personalmente que podría ser mucho más interesante de lo que es. Tengo la impresión un poco de que aprovechan del nombre
de Santa Teresa para atraer visitantes y, sin embargo, en mi humilde opinión, podría ser más interesante, podría haber más elementos que nos llamaran realmente la atención. En el casco antiguo, una de las plazas que hay que visitar es la plaza del Mercado Chico. Es la plaza mayor, aunque es pequeñita, por eso se llama Mercado Chico. Es rectangular con soportales en los tres lados y allá es donde está la sede del ayuntamiento y es realmente el centro de la ciudad. Fuera de las murallas tenemos también la plaza del Mercado Grande. Esta es ya la plaza más moderna, más grande, y allá también nos vamos a encontrar con otra iglesia absolutamente preciosa, que es la iglesia de San Pedro, que es otro templo románico que está en un nivel de conservación absolutamente excelente. Vale la pena mucho, mucho, mucho visitarla. Y ya para finalizar nuestro recorrido sobre la ciudad de Ávila, os quería hacer algunos apuntes, alguna recomendación gastronómica. En primer lugar, hay muchos restaurantes, lógicamente, porque hay mucho turismo. Sin embargo, no puedo recomendar ninguno de los restaurantes que he conocido. La verdad que no me ha llamado la atención ninguno de ellos. O tal vez no he tenido suerte a la hora de elegir. Lo que sí que he tenido suerte es de poder entrar en el mercado de abastos, que está en el casco antiguo, justo al lado del Mercado Chico, en el centro del casco antiguo. Pues he entrado en el mercado de abastos y os aseguro que hay unos chuletones de Ávila que te quitan el sentido y unos solomillos absolutamente espectaculares. Por lo tanto, a quien tenga la oportunidad de ir al mercado y comprar allá el chuletón de Ávila, el famoso chuletón de Ávila, y podérselo preparar, casi que lo recomiendo más que no pedirlo en un restaurante donde además os van a cobrar a base de bien. Y otro punto que quiero recomendar también es un horno. El horno Mariano Hernández está junto al Museo de Santa Teresa, justo en la parte de atrás de la sinagoga, y os aseguro que tiene unas yemas de Ávila y, cuando es el momento, unas torrijas, que en mi vida he comido torrija mejor que estas torrijas, torrijas del horno de Mariano Hernández. Creo que cada día que he estado en Ávila he pasado para al menos una comérmela. Es una cosa que absolutamente os recomiendo. Ávila realmente es increíble. Ávila es una ciudad que recomiendo para visitar. La vais a disfrutar y mucho. Gracias. Històries del poble. Avui l'Aurora ens du unes altres històries i aquesta vegada de la mà de la Maria Rosa Fernández Gassa. Endavant. Hola, bona tarda, Maria Rosa. Bona tarda. Avui tenim el sant plaer, l'immens plaer, de tenir amb nosaltres una persona molt coneguda al poble, que és la Maria Rosa, que va tenir una parada al mercat durant molts anys i que, a més, va fer un escrit que em va passar, que em va arribar a l'ànima, que comença així. Jo no sóc nascuda a Sant Joan, però hi vull morir. Digue'ns coses, Maria Rosa. Ui, què vols que et digui? Tu fes-me preguntes i jo hi respondré tot el que pugui. No, aquest escrit, però vols morir. T'agrada molt Sant Joan d'Espí, estàs contenta? M'hi he trobat molt bé sempre. Al començament em va costar una mica perquè sembla mentida que dos pobles que estan a 2 quilòmetres l'un amb l'altre fossin tan sumament diferents. Cornellà era industrial, Sant Joan era pagès. Aquí es coneixia tothom, a Cornellà ja la gent ja no es coneixien tant. Ja. Era diferent. Jo sempre recordo el primer dia que vaig entrar al mercat, anava amb la meva mare. La meva mare era vídua i es va casar amb un senyor vidu de Sant Joan que tenia una parada al mercat. I resulta que quan vam entrar al mercat, tota la gent que hi havia al mercat es van girar. Mira, la dona del Pepet. Es deia Pepet. Pepet. I venia... Es deia Josep, però li deien Pepet. I era Badallaire. Era Badallaire, el Pepet Badallaire. Jo sóc la filla del Pepet Badallaire. I escolta, parla'm una mica d'això de les carns, que va ser molt curiós. O sigui que carn només se li deia... El bé. El bé.
La vedella era la vedella, el porc era el porc, però perquè és que antigament no es podia vendre la vedella en un poble petit com Sant Joan, perquè no hi havia les càmeres que hi ha avui. I llavors un bé, doncs mira, el mataven, el venien i ja estava liquidat. En canvi, una vedella són molts quilos. Clar. I no es podia guardar, fins que no van començar a haver les càmeres en condicions. I com es guardava llavors la carn? Pues a les fresqueres que tenien la gent. Amb gel? Pues, els que tenien gel. Clar. Perquè el gel tampoc, o sigui, és que jo recordo que a casa meva, jo tinc 85 anys, i crec que vam tenir de les primeres neveres de gel, quan encara estava a Cornellà. Pues clar, el gel només li posaven a l'estiu, a l'hivern, aquelles neveres estaven, que no servien. Com la història del gel, que te'l tenies d'anar a buscar a la botiga amb una galleda i allò pesava una cosa terrible. Sí. O passaven uns homes amb carros i te'n tallaven un tros, ja ho l'agafaves i cap a dins de la nevera, però l'endemà aquell gel havia desaparegut. Clar, i què passava amb la carn, per exemple, que no es podia vendre? Pues que es tenien de coure i menjar-se-la. No, la que no es podia vendre es tenia de vendre. Ja, o sigui, s'havia de vendre o cuinar-la o el que fos. Sí, no, i per exemple, nosaltres teníem una càmera que també s'hi posava molt de gel, posaven 7 o 8 barres de gel allà dintre i mira, ja s'aguantava. Ja. Però és que ja hi havia corrent llavors, però com que va ser després de la guerra, hi havia unes hores que a vegades no hi havia llum. Les restriccions. Les restriccions. Mare de Déu. Sí, es va patir molt. Va ser uns anys que es va patir molt. Sort que tot això deu haver canviat. Va canviar completament. Deus haver trobat un canvi molt, molt, molt bèstia, no? De la primera vegada que tu vas entrar al mercat amb la mare fins ara. I tenir-ho de fer tot a mà, que després es va anar tot electrificant. Clar. La carn picada, per exemple, la fèiem a mà. Costava molt de donar-li voltes amb aquella cosa. Després vam comprar una serra també per tallar els ossos i així es feien amb serra. O sigui que les coses van anar canviant, jo diria ràpid. Quan van començar a canviar, van canviar ràpid. Sí, afortunadament, sí. Clar. Mare meva de Déu. Escolta'm una cosa, i quan tu poses caldre paire, Maria la Bufona, la Papeta de Calxaus, per què els hi deien d'aquesta manera? Ho saps? Simplement els hi deien... Són els noms que tenien el poble. Sí. De Calxaus, doncs eren els de Calxaus que tenien... Era una casa que eren paletes. Ah? Sí, però... La Papeta aquesta m'explicava a mi perquè ella era molt més gran que jo, aquella senyora devia tenir 40 anys més que jo, i venia a comprar i a vegades m'explicava que és diferent aquest mercat. Perquè ella quan va estar despatxant en una parada, però només hi havia mig mercat. Mirat des del carrer Major, sí. Només la banda esquerra. Ah. I després ja el van cobrir i van fer les altres parades. I ella sempre em deia que a les 9 del matí ja plegaven. Obrien de les 5 del matí a les 9 del matí. Ai, que curiós, no? Molt curiós. Ai, per què? Perquè era l'hora de la fresca. Ah, clar. Que si feia, ja veus, si feia calor, deuria ser, imagina't. Clar. I de les persones que hi treballaven, de les teves clientes, explica'ns coses de les teves clientes, com eren, què és el que feien? Pues mira, al començament pues, pràcticament tot era gent de Sant Joan, perquè, esclar, jo vaig entrar amb 13 anys. Clar. I després pues, ja van anar venint gent de fora. Va anar canviant, la clientela va anar canviant d'una forma exponencial. I m'havies explicat que les clientes et demanaven receptes. Jo sóc conscient perquè tinc un llibret petit que tu vas escriure fa temps i jo el guardo. El vaig regalar a les meves clientes, aquell llibret. Però jo per Nadal els tenia molt mimades, perquè vinguessin a comprar. També sóc molt malgènit i a vegades els deia coses que no els hagués tingut a dir, però perquè quan m'enfado, què hi farem? Sí. Cadascú és com és. Ja, i tant. Però tenien molta... Com que a mi m'agradava cuinar, Maria Rosa, i això com ho faries? I allò què et sembla? I tal dia tinc convidats, què podria fer? I com ho faig? I jo, doncs mira, allà amb un paper qualsevol els escrivia la recepta. Oh, que curiós, el mateix mercat allà. El mateix mercat allà. I que no fa pas molt de temps que una senyora que venia a comprar em diu, Maria Rosa, encara tinc un paper... que em vas escriure una recepta, diu que inclús està brut de sang d'una punta. Dic, pues, reina, ja el podries llançar i haver-ho pesat amb net. Clar. I una altra cosa que també em va fer, no sé, em va colpejar. Tu vas ensenyar al teu marit a fer de carnisser. Sí. Ell, com va ser? Ell era xòfer, ell portava un camió. D'això ens vam conèixer, perquè a casa en teníem bestiar. A més de tenir la carnisseria, pues, teníem bestiar de pas. I clar, necessitàvem menjar per les bèsties. I ell treballava en una casa que venien menjar per les bèsties. I mira, venia al mercat i em deia, dóna'm la clau de casa teva. I ell sol s'anava a casa, descarregava el camió i després em tornava la clau. I així ens vam conèixer. Que maco. I quan ens vam casar, pues, ell es va quedar a la carnisseria amb mi i jo n'hi vaig ensenyar. Molt bé. I va ser un gran carnisser. Sí, guaita. Perquè era molt purificat. Ui,
li agradaven les coses molt ben fetes i tenia les clientes que jo deia, cuidado, eh? És meu. És meu. No, no, que s'ha de vigilar això, eh? Que però sí, hem estat casats 60 anys i hem treballat sempre junts amb 4 metres quadrats, sempre junts. Sempre, només l'he perdut per les ditjoses bicicletes, que els diumenges anava amb bicicleta. Pobreta, I li anava molt bé. Clar. I descansava de mi, perquè si no, pobre home, no hagués resistit. No, segur que no. Sí, hem estat molt ben avinguts tota la vida. Sí, això és molt maco, molt. I a més que tens un bon record d'això. Oh, i tant. I una altra cosa, i Maria Rosa, sense la carnisseria, la Maria Rosa que ha estat a Can Maluquer fent coses, ha estat a l'àrea, al servei a la persona fent coses, explica'ns coses d'aquestes, què feies? No sé, jo quan em vaig jubilar, clar, de moment em vaig veure com... I ara què faig? Clar. Bueno, perduda no, perquè el mateix dia que jo em vaig jubilar, la primera neta tenia 4 mesos i la seva mare va començar a treballar. No. I me la van deixar. Clar. O sigui, el primer que vaig fer al jubilar-me va ser cuidar aquesta neta, que ara té 24 anys. I et va anar bé, perquè mira... Em va anar bé, em va omplir la vida. Clar. Em va omplir la vida. Clar. I després també la portàvem a la guarderia i llavors a mi ja em quedaven hores lliures. Mm-hmm. I llavors vaig anar a Can Maluquer. Un dia, mira, vine que hi haurà reunió, que no sé què, potser t'agrada. Perquè... Hi havia, aquí a Sant Joan van començar a fer un petit butlletí de la gent gran. Sí. I la Rosa Baixes un dia em va dir, diu, no t'agradaria escriure? I dic, home, jo no en sé d'escriure. Diu, però per què no ho proves? Per què no vens? I vaig anar. I a partir d'allà vaig conèixer gent del casal. I els del casal em va dir, vine. I vaig anar a una reunió i ja vaig sortir d'allà estant a la Junta. Mira, o sigui que arriba molt d'allà. I encara hi soc, eh? Encara hi ets ara. Porto 20 i escaig d'anys a la Junta. Mare de Déu. De Can Maluquer. I a mi em consta que escrius bé perquè jo tinc aquest escrit, està molt ben escrit. A més, amb un català que per mi el voldria, eh? I això, vols dir? Home, està superperfecte escrit en català, i tant que sí. M'agrada, i mira, quan puc ho faig. Ara ja escric menys. Però, mira, quan hi havia un concurs i d'això, aquest va guanyar prèmit, eh? Veus? M'han donat 300 pessetones. Nena, nena, escolta'm, que això... Déu-n'hi-do, eh? També els nens em demanaven contes, també escrivia contes pels nens. Ai, que maco! Sí. Això no sabia, mira. I amb un conte vaig guanyar un... Jo, com que la meva família són de Lleida, em van dir, mira, hi ha un d'aixòs de contes, per què no hi escrius? I vaig escriure i també vaig guanyar-lo. Sí, la persona que no sap escriure, ja ho esteu sentint, l'Arròs Blau, doncs comença a escriure i rep premis. No, si és que... Sí, clar. Però tot es passa, eh? Bueno, però mica no, a mica... Però, bueno, el que t'explicava quan veníem, que sense saber ni com ens vam ajuntar 14 persones, 7 matrimonis, i anàvem a cantar a les residències de gent gran. Sí. I teníem una amiga que tocava l'acordió, un altre que el marit i la dona tocaven el violí i la flauta, un altre senyor que li agradava dir poesies, uns altres que cantaven jotes, i tots junts fèiem una petita coral. Que maco. Sí. I el meu marit i jo, que com que la Maria Rosa és tan esbojarrada, doncs fèiem broma. Home, i tant. Fèiem, sí, érem com una parella de riure, però de riure, eh? Que costa molt de treure rialles de la gent que estan a les residències. Sí. Costa moltíssim treure'ls una sonrisa. Clar, pobres. I ho vam fer durant 10 anys. Guaita, Déu-n'hi-do. I ens va anar molt bé. Per vosaltres també? Ens va anar molt bé, perquè cada divendres ens ajuntàvem a ensejar. I sopàvem, avui era el sant d'un, avui era el no sé què de l'altre. Clar. Ens va donar molta vida, perquè quan has treballat tant, costa també de trobar alguna cosa per fer. I home, és una cosa tan diferent. I que no sabem com dimonis hi vam arribar. A vegades ho comentem amb la colla i diem, pues mira... No ho sé, jo sé fer això, tu saps fer allò, sí, i de m'ajuntar. I va anar estupendo. Doncs pues ara ja en falten alguns, que és el que et fom de quan et fas gran, que se't van morint els amics. Ja. Yeah. Sí, el més bo és l'actitud, i tu tens una actitud positiva, no? Lo siguiente, perquè sí. Després de la mort del teu marit, que evidentment ho va sentir molt, i molta gent que el coneixia, perquè sí, era molt bona persona, molt maco, el fet de que tu havies fet anglès amb la Lourdes, precisament, sí, que la van entrevistar fa poc, vas tornar a fer anglès una altra vegada amb ella perquè has de tirar endavant i has de... Sí, tinc de sortir de casa. Clar. A casa no t'hi pots estar. No, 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 no. Això per tots els que ens esteu sentint. O sigui, quan et fas gran has de fer coses, has de tirar endavant, sí, que és el que ha fet la Maria Rosa, i a més és molt loable. I a l'àrea del servei a la persona, què fas, carinyo? Bueno, el de les aules culturals, sí, que també vaig ser... Bueno, vam ser dues persones que ho vam demanar a la Rosa Baixes, sí, perquè no es feien. Sí. Un senyor de la Torre Blanca,
el Carles Pauplana, el coneixeu? No. El que és el pare de la noia que té la biblioteca de l'Omega? Ah, doncs no, jo no el conec, no el coneixes, particularment no. Doncs els dos ho vam demanar. Aquí es tindria de fer alguna cosa de tipus cultural i vam muntar les aules. Mhm. També va ser o sigui que el muntatge de les aules ho vau fer vosaltres. Bueno, sí, ho vam demanar i l'Ajuntament amb la Rosa Baixes van ser els que ho vam, home, doncs que va vam ser... començar, els que ho vam tirar endavant. Home, doncs va ser una cosa, sí. Perquè mira, guaita si fa temps i encara tira i tirarà. Em sembla que va fer 22 anys, també. Guaita. Sí. No, i que és una bona cosa pel poble, perquè sí. Hi ha molta gent que, sí. que hi va i ho fa. De veritat, sí. que molt bé. Vols dir alguna cosa més, Rosa? Alguna cosa que vulguis dir abans que s'acabi, que ja se'ns acaba el temps, malauradament? No. Que si voleu que vingui un altre dia, jo soc capaç de xerrar aquí 2 hores seguides. Això és veritat, eh? Això és veritat. S'ha comportat. És una persona que té tant a dir, i tot tan sumament agradable, que si la portarem a lo millor alguna altra vegada, i es quedareu bocabadats exactament igual com ara. No, sóc molt xerraire, què hi farem? Maria Rosa, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ha estat un plaer. Ens ha agradat molt. O sigui que fins molt aviat, que gràcies igual ens tornem una altra vegada. Gràcies a vosaltres que ja m'hagueu convidat. A tu. Adéu. El temps se'ns ha escapat de nou, però, com us dic sempre, ens podreu escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda al dial 107.2. I també ho podeu fer connectant-vos a Ràdio Despí a la Carta, cercant el nostre programa Connectat amb la Vida. I ara finalitzarem amb bona música, oi, Enric? Sí, amb la Cecília i... Dama, dama, de alta cuna, de baja cama, senyora... Que su señor...